Avui anem a trencar un poc, siguent l'última sessió ordinària del ple de novembre, l'última sessió plenària d'enguany de 2017, anem a trencar un poc i anem a fer l'acte protocolari d'homenatge que en principi havíem previst. El plenari de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes ha rebut la notificació de 20 de gener de 2017 de la direcció del Centre Públic Crist del Milagre de la Llosa de Ranes, en la que es donava en trasllat de la jubilació de 4 dels seus mestres amb una trajectòria de més de 30 anys en el centre. És per això que, per segona volta, en els últims anys, i aprofitant, com dia en un principi, este darrer ple ordinari de l'any, i abans que comenci el mateix, volem fer este reconeixement institucional. Ser mestre és una professió, és un vocacional, on donar tot el que tens té la major de les recompenses en, si ens permetiu, aquests llibres en blanc que entren en les aules cada dia. Això és el que molts dels companys assistents han estat fent durant tota la seva trajectòria. Han estat donant molt per a contribuir a millorar la nostra societat. Educar, formar, és una grandíssima responsabilitat. Com dia és una gran vocació i com dia és una gran contribució per a la societat. Per tant, jo crec que la societat és just i també, si em permetiu l'incís, per desgràcia, en molts alts baixos el reconeixement a aquesta grandíssima professió, però jo crec que és just que des de les administracions contribuïm a aquest reconeixement, a un treball, a una dedicació, a una vocació, a fer millor societat, a fer que els nostres xiquets i xiquetes del poble de la Llosa de Ranes siguin espírits lliures, siguin crítics, siguin unes grandíssimes persones. I això és el que s'ha contribuït cada un dels que avui esteu així, jo crec que en una gran vocació, en un gran treball. És per això que avui volem reconèixer a María Amparo Deusa Ibanco, a Jaume Vicent Solís Salinas, a Elvira Ibáñez Morán i a Encarna Martínez Moreno i aquest gran treball. Vull acabar les meves paraules amb unes paraules d'Antonia Machado, que diu que en qüestions de cultura i saber sols es perd allò que es guarda i sols es guanya allò que es dona. I vosaltres heu donat molt. I com heu donat molt, just és que així modestament se us faça aquest xocotet reconeixement, modest reconeixement, però gran, perquè al final així els que representem som els que democràticament han sigut triats per tot el poble de la Llosa de Ranes i per tant aquest reconeixement no sols el fem nosaltres sinó que el fa tot el poble de la Llosa de Ranes. Per tant, en nom de tots els companys d'aquest Ajuntament, enhorabona i anem a donar-vos entrega d'un merescut reconeixement. Moltes gràcies per tot el treball. Fem entrega així, Amparo. I que dir-vos que s'emporteu això, l'escut del poble, que millor que l'escut del poble com a reconeixement. Elvira.
Molt bona nit, senyor alcalde, corporació municipal, companys, amics, familiars, alumnes. Voldríem començar una breu intervenció fent-vos una pregunta, que us estarem en classe. Quin ofici és el mestre? Quin ofici és el mestre? Cadascú de vosaltres tindrà una resposta. Totes segur que són vàlides, totes. Nosaltres pensem el que ara anem a dir. Tots els oficis tenen el seu valor, alguns més considerats, altres més complicats i uns altres més vocacionals, però tots són necessaris. D'entre tots ells, l'ofici de mestra, potser siga un dels més bonics pel component humà que el forma, els xiquets i les xiquetes. A tot això hem de sumar que quan eres mestra o mestre d'un poble, aquest component humà del que parlem creix exponencialment. No només xiquets i xiquetes, sinó també pares, mares, iaios, iaies, tios, ties. Tots acaben formant part d'aquest entramat social que un mestre aprèn a gestionar amb els anys. Acaba formant part de la teva tasca docent saber de les famílies i el seu entorn per conèixer millor l'alumne i poder donar-li solucions a les seues necessitats tant acadèmiques com vitals. Però l'ofici de mestre per als 4 que ens hem jubilat estaria del tot incomplet si no afegirem al fet d'haver sigut mestres del col·legi, el Crist del Miracle, l'haver sigut mestres també del poble de la Llosa, ja que la nostra tasca ha volgut traspassar les parets de l'escola, els murs de l'escola, fins a establir-se a la vida del poble. I ben orgullosos que estem de que el nostre ofici no s'hagi quedat sols a l'aula i estiga present amb tots vosaltres i en tot el poble. El mateix poble que ara ens ofereix, per mitjà del seu ajuntament, aquest agraït homenatge. Al que nosaltres, plens de gratitud, li diguem gràcies, moltes gràcies també a tots vosaltres. Jo, remarcant el que acaben de dir els meus companys, voldria ampliar l'agraïment a tots els que al llarg dels anys ens han acompanyat en aquesta aventura. Gràcies als companys i companyes per fer aquest camí amb nosaltres, a la gent del poble per acollir-nos, a l'Ajuntament per facilitar les coses, a la família per estar sempre al meu costat, sobretot en els moments més durs, i sobretot als alumnes per fer-ho possible. Són moments no sols d'aprenentatge a les aules, són el somriure, plors, excursions, activitats i moltíssimes anècdotes i vivències. Són tants i tants moments els que se'ns acompanyaran per a sempre que fan que aquesta experiència no siga només un record, sinó formen part de nosaltres i de la nostra vida. Bé, anem a veure, comencem. Com ha dit el senyor alcalde, ser mestre és una vocació, però per a mi, ser mestre i ser mestre d'un poble, per a mi és un privilegi. I ho dic en totes les lletres majúscules. Un privilegi ser mestre de poble perquè, a banda que nosaltres puguem ensenyar, ens ensenyen moltíssimes coses, la gent de poble, no té res que veure en un altre tipus d'alumnat. Què vol dir això? Doncs que, clar, el reconeixement que ens hem fet tinc que compartir-lo precís degut a 4 factors. L'ordre dona igual, no? El primer factor és que l'alumnat del poble, i més en concret del poble de la Llosa, a mi m'ha ensenyat moltíssimes coses, m'ha transmès molt. Continua en l'actualitat transmetent-me. Què me dona?
reconeixement pel carrer, te donen satisfacció, te donen amistat, uns valors que són difícils de mantenir quan tu creix. Tinguem l'alumnat durant anys, parlem els anys, i l'alumnat te reconeix, tu el reconeixes, no a tots, evidentment. Després, l'altre sector és els pares. Per mi són una part molt fonamental en l'ensenyament dels pares. Per què? Per la col·laboració que han tingut sempre amb mi. Jo parlo de nivell personal, la col·laboració que han tingut sempre amb mi, la resposta que m'han donat i el que te facilita el que tu pugues educar, ja no parlo d'ensenyar, educar als seus fills en uns valors bàsics, el respecte entre ells. Per tant, jo sempre tinc que estar agraït. Després, tercer factor, els meus companys. Els meus companys, en 25 anys de trajectòria, el fet que jo hagi permanescut 25 anys a la Llosa, per alguna vol dir que està a prop d'iniciativa? No, no ha sigut el factor important. Ha sigut estar en un poble, com he dit, la resposta als pares i els companys. Uns passen, altres hem permanescut durant una temporada llarga, la qual cosa que indica algo, no? N'hi ha una unió, una cohesió, un treball en conjunt i un projecte molt bonic que desenvolupar. I per últim, evidentment, no vull deixar-me a la meva família, a la meva filla, que me tenien que aguantar, que quan era contra la història, de la Llosa, i perquè els han integrat en el poble de la Llosa. Què vol dir això? Que jo he viscut dues etapes a la Llosa, del 79 al 81 i del 92 al 2016, 31. Per alguna cosa serà, no? Quan tu no repetís, per què ho vols? I a la meva família l'han integrat en la Llosa, saps? En tot només. I jo crec que aquest reconeixement volia compartir-lo en aquests 4 factors i aquests 4 sectors. Res més, moltes gràcies i moltes gràcies.